Esteu preparats? Hem de convèncer-la com sigui. Aquí. Ja estan els indepes tirant pedres. Ho veieu com són violents? Xavier! Què hi fas aquí? Necessito el teu favor, oh Inés de Ciutadans. Perquè no em diguis que no, te'l demanaré cantant. Pensava que després del 21 de desembre no podies fer més el ridícul. Ara veig que estava equivocada. Presidenta de Tavàrnia, els catalans han votat malament. Ara ja no tinc grup propi, sóc el romano del Parlament. Tu que tens escons de sobres, em podries donar un diputat? No m'obliguis a anar amb els copaires i acabar el grup mixt oblidat. Què? Què me'n dius? Això deu ser un no, oi? Ai, quina vergonya. El que s'ha de fer per guanyar un trist escó. Mira qui parla de guanyar un trist escó, el qui pacta amb Unió. Ah, mira, encara se'm donarà bé això de parlar en vers. També me'l podries donar tu, oi? Ja no et vindrà a donar selfie amb mi. Jo? Per res del món et donaria un altre diputat. Ni per un disc dedicat de Queen? L'Espadalí estarà encantat de formar part del teu grup. Porta aquest disc. Per en Miquel, del teu fan Queen, gener 2018. Xavier, aquesta dedicatòria l'has escrit tu. No, per què ho dius? Tres coses. Un, ell no és el meu fan. És el meu ídol. És que sap que balles molt bé. És molt fan teu. Dos! Queen no és una persona, és un grup. I no s'escriu així. Ah, s'ha deixat la dièresi, oi? Però els noms no es catalanitzen. I tres! La dedicatòria és d'aquest mes. I en Freddy va morir fa 26 anys! El va matar un romano?